Bueno, mireu, avui en Alcoyanos por el Mundo no podeu imaginar-se el tinglao que tenim en marxa, que volem fer-vos partíceps d'este momentazo. I és que s'hem encontrat així a bote pronto perquè nosaltres ho encontrem tot. Algun dia, per favor, volem trobar a Sant Jordi. Això sí, però el deberes. Mireu això. És el moment on Andrea està restaurant tot el que és aquesta és l'estructura que maneja el Sant Jordi eqüestre, que tots els anys té un manteniment, òbviament, i Andrea també pillat en les mans en la massa, Sí, estàs ahí, dale que te pego. Sí. Però tens pa prou, has dit que estàs quasi 2 setmanes. Duc una setmana i ara em queda aquesta setmana i abans de festes, clar. Ho tinc que acabar abans de festes. Clar. I quan vas a començar? Perquè la teua primera toma de contacte en tota aquesta estructura... Això va ser restaurat el 2021. Vale. I vaig estar uns 8 mesos aproximadament perquè no s'havia restaurat mai i per tant s'havia de treure totes les antigues intervencions que els majorals des de sempre havien intentat tapar i clar, ara s'ha fet d'una manera amb criteris professionals de conservació i restauració i per tant és molta feina. I ara mateix, al 2026, estem donant-li com un manteniment, no? Perquè també per l'ús es fa malbé, aleshores hem de conservar-lo. Sempre en la millor voluntat s'havia fet un retoque, anem a corregir 4 cosetes, el que puguem, però ara pel que veig estàs fent-ho de forma que inclús pugui ser reversiu o en les tècniques... Hi ha uns criteris molt bàsics en restauració que és discernibilitat, és a dir, les meves intervencions o les de qualsevol restaurador s'han de veure perquè no han de tapar l'obra original, tampoc hem de fer falsificacions, és a dir, no vaig a fer coses que no es puguen veure. Respecte màxim a l'obra original, és a dir, no s'ha de tapar, no s'ha de repintar, no s'ha de fer res, i mínima intervenció. Vale. Tremendo. No patisques. Això, vulguis o no, s'ha banyat. Bueno, s'ha banyat, però l'or està protegit, és a dir, l'or aquest cas en concret és una tècnica que es diu or a l'aigua. O sigui, és la tècnica del dorat, no? Amb aigua. Què passa? Si no el protegeixes i plou, se'n va. Que així és el normal, clar, és que hi ha moltes tècniques de dorat i una és el mixtion, l'altra és paf, clar, de fals. Aquest és or bo. O sigui, està protegit perquè si no, evidentment, se n'aniria. Però bueno, també ho veiem en la qualitat que té, no? El brillo, el polit, tot està... És increïble. És de 1941. 1941, claro, és després de la postguerra. Clar, és quan l'Església va dir anem a construir i a esculpir nous elements. Es fa l'escultura d'Enrique Galarza, de l'eqüestre. Per exemple, que es veu això? Això és la intervenció que jo he fet. És a dir, no anem a redorar, sinó perquè també, evidentment, aquest pas ha tingut un pas del temps, ha tingut un ús, per tant, tampoc volem tapar les coses que s'ha passat. Anem a valorar l'original, però també anem a un poc simular amb una tècnica que es diu rigatino, que és amb una línia molt fina superposant diferents colors per fer un efecte or. I es mesclen els colors primaris, blau, vermell i groc. Per tant, vas fent línies molt fines perquè tu de lluny vegues un conjunt que està dorat, però de prop pugues veure la intervenció que un restaurador ha fet. Has vist, mama, en un moment? Jo és que a mi m'ha alumbrat, quan ha passat per així, per el carrer que estàvem ahir, m'ha quedat deslumbrat. I he vist, jo pensava que era Vita, ara diu, no, és un Suzuki Samurai, que és l'estructura que aguanta. Bueno, això està tapat. Sí, clar. De fet, pocs alcoians saben això. Algun vídeo nosaltres han publicat com a curiositat per a que vegin l'estructura. Sí, perquè vas demanar permís i... I este any tinc pendent gravar el momentazo on passen l'eqüestre, on el passen a aquesta estructura, perquè el Sant Jordi eqüestre que està en l'església de Sant Jordi, en una estructura de raïls, zam, el passen i és un moment supercrític. Això t'oprimeix el col. Jo he estat ahí i cada any socorro. És un susto perquè dius, a mi és un susto. Em van passar un vídeo. Però bueno, ho tenen molt establert, tenen una guia, està molt, saps, molt conscient del perill també i com ho fan i es queda... La puri, quin momentazo s'havem trobat així, mama. Xulíssim, això dona un ambient ja de festes. Total.
Total. I gràcies perquè també m'ha atracat a mano armada. Totalment, M'has vist, m'heu t'han pillat vist ahí així. entrar i jo, tu no Total. patis, que després ja demanarem permís per publicar-ho, però deixa'm gravar-ho perquè això és tremendo, el montatge. Preciós. I ahí dalt va l'equestre de Galarza. Sí. Quin Bueno, i teniu la canyaret. signatura de l'escola taller aquí a l'interior. Uau. Ah, mira, del... Sí, és Royo i Rabassa, és el carrer Trinitaris número 4 de València del 14 del 4 de 1941. 41. Ira. Això ara mateix no està, però es van trobar els documents en els que es van signar el pressupost i l'acceptació de l'obra. Claro. Sí, Això ho vam trobar a València el 2021 que vaig fer la restauració, vam fer un estudi previ, vaig estar fent investigacions i vam trobar això, el paper on es posa el preu que va costar, l'acceptació de l'església i també l'associació. Claro, de Rabassa, de José Rabassa, que era un poc el marxante, el xèrif de tot el tinglao. Exacte. De fet, hasta no fa res pensava que ell havia sigut l'artista de l'equestre hasta que Enrique Galarza va dir, mireu no sé on, que he sido yo, Enrique Galarza. Que bèstia, tio. Mira lo que el trobes en un moment, mamà? Lo que es trobem per així, i bueno, demanat-te disculpes perquè t'hem atracat així a bote pronto Bueno, i agrair-te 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 el momentazo i correcte. Nosaltres ho compartirem en tots els alcoians perquè pensem que és una cosa també superxula, que la gent conega Que la gent ho sàpia i tota la faena de restauració. I valorar l'art que tenim aquí en Alcoi, no? Que Sí, és perquè immens. moltes te'n vas per ahí, veus coses en museus d'esglésies i tal, però que hi ha que valorar lo que Vaya tela, Sí, tio. bueno, aquí encara estic en procés, veieu això? Són les intervencions que encara tinc que polir, que són masies que es fan de manera tradicional com es feien abans. Vale, es fa amb cola de conill, amb carbonat calç, amb sulfat calç, i es poleix i després es posa el que és el bol preparatori per el daurat, que hi ha de colors vermell i groc, i en aquest cas jo diria que el van mesclar. Depenent del color que tu li fiques de l'argila, tens un tipus d'or, una tonalitat més càlida o una... Exacte, més freda. També, per exemple, el platejat es ficava un bol negre perquè lluís més. Sí, sí. Mamma mia, lo que estem aprenent així, xaval. Preciós. Ni 5 anys de llicenciatura d'Història de l'Art. Així tenim un mòdul en Alcoyanos por el Mundo, en formació artística. La mare que va, que flipa. Mira el que s'han trobat així en el carrer, perquè ara quan vegeu la porteta on estem, vaig ensenyar-vos on estem, un segonet. Si no em mate jo antes. Mira que canya. I és que se ho han trobat, ha sigut ahí un Vingut per les revistes de festes allà a Casal. Un momentazo. Que grande. Pues gràcies de veres per tota aquesta informació i per haver compartit i superànimos perquè us ha passat Alcoians, xaval. És el Santa Santorum. Bueno, sempre passa una mica desapercebut, perquè com sempre està el Sant Jordi dalt i després està ple de flors, la veritat és que no et fixes molt en el que és el Però pas, enguany no? jo crec que la gent es fixarà. Enguany sí que es fijaran i veuràs tu. La peana on va? Sí, senyor. Sí, senyor. Ensenyar. Correcte, correcte. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies de veres. Adiós. Adéu.